Hola, soc Anna i vinc a parlar del llibre del Vaixell de la Mort, l'últim llibre de la saga de Magnus Chase i els Déus d'Asgard, que és aquest. Aquest és el primer llibre, crec, sí, i aquest és el segon, per si voleu llegir-vos-lo. Eh, els llibres fan una barreja entre la mitologia nòrdica i, i el món actual, el que fa que n'hi hagi uns molts contrastos entre la societat i el pensament viking de fa milers d'anys a la societat i pensament actual, ja que al Valhalla, que és on va el protagonista, ja que mor, n'hi ha gent pues, de pràcticament totes les èpoques de la història. La història en si va de Magnus Chase, que és el protagonista, que mor, o sigui, en el primer llibre mor i va al Valhalla i es converteix en Einherjar. En el primer llibre tenen que tornar a lligar al llop Fenrir a les seues cadenes. En el segon tenen que tornar a trobar el martell, o sigui, el martell de Thor, i en l'últim tenen que tornar a lligar a Loki a les seues cadenes. M'acabo de donar compte que en els plots d'aquests llibres tenen la mania de deslligar-se de les seues cadenes. El meu personatge favorit per sempre en aquests llibres va ser Alex Fierro, perquè personalment jo m'identifico molt amb aquest personatge, perquè no encaixa en la persona normativa de la societat actual. Alex Fierro és una persona que biològicament és una dona, però que és gènere fluid, és a dir, que n'hi ha voltes que sí que s'identifica amb el seu gènere biològic, però n'hi ha d'altres que no. Personalment és una protagonista que a mi m'agrada molt, perquè és com una referència per a les persones que no, o sigui, que són gènere fluid també, perquè és una persona com amb molta seguretat en si mateixa o en si mateix, i que no dubta en fer les coses com a ell o ella li agrada. És una persona molt estrambòtica en la seva forma de vestir, perquè els seus cabells són d'un vel molt llampant i la seva roba també el mateix. Sempre va vestida de colors molt deslumbrants. Alex i Magnus es van conèixer a l'Hotel Valhalla perquè estan a la mateixa planta de l'hotel. Perquè sí, n'hi ha un hotel o sigui, el Valhalla és un hotel. Es veu, no ho dic jo, ho diu el llibre. La història és sobre Magnus Chase, el propi títol ho diu, i les aventures que fa amb la seva banda, o sigui, la planta d'Ineu, que són TJ, Mallory en el primer llibre X i Gunderson. Això és la planta d'Ineu, i després està... Bueno, i Alex Fierro, i després a fora de la planta d'Ineu estan el nan Blitzen, o Blitz, l'elf Hearthstone o Hearth, i la Valkyria Samira. Conta la història de les seues aventures, pues, lligant al llop Fenrir, trobant el martell de Thor i lligant a Loki a les seues cadenes.